La següent pregunta és sobre la situació política i per formular-la en nom del grup parlamentari mixt té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. Anys i panys acusant de feixista, retrògrad i extremista a qui s'oposa a l'avortament, a l'eutanàsia, al matrimoni homosexual. Anys i panys criminalitzant i demanant la mort civil de tot el qui qüestioni els seus postulats woke. I de cop arriba el papa de Roma, que s'oposa a l'avortament, a l'eutanàsia i al matrimoni homosexual, i tota la progressia en ple, amb el president Illa al capdavant, fent cua per una selfie. Si ho diu un mecànic, un polític o un rector de poble, és pecat i reminiscència franquista, però si ho diu el cap de l'Església Catòlica, a somriure i a callar. El seu baròmetre moral muta en funció del poder i influència d'aquells a qui jutgen, que flexibles, comprensius i tolerants que són, de cop i volta no? Contra la màxima autoritat del catolicisme no hi ha pactes antifeixistes ni cordons sanitaris? No, perquè el Vaticà no els amenaça electoralment, no es presenta a les eleccions ni els hi disputa les cadires. I en el fons això és l'únic que els amoïna, el ball a les enquestes i el viratge de l'opinió pública. Assenyalen, estigmatitzen, criminalitzen, isolen, no per ideals ni conviccions, no, sinó per purs interessos econòmics i de partit. Atès que participa distesament i amb normalitat a actes vinculats amb autoritats que rebutgen l'avortament, l'eutanàsia i el matrimoni homosexual, hem d'entendre que reconeix la legitimitat d'aquestes idees i que es mostra obert al debat? O ara que el papa ja torna a ser cap al Vaticà, s'han acabat la comprensió, la tolerància ideològica i la flexibilitat? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Senyor president, i gràcies, senyora Oriols, per recordar-nos de nou que la seva única proposta per Catalunya és que els catalans ens mirem de reüll. Miri, aquests dies el món ha contemplat Catalunya, la Catalunya que a vostè no li agrada, la Catalunya que és terra d'esperança, que és terra d'acollida, que és terra d'integració i que està compromesa amb el bé comú. Per repreguntar té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. Mentre vostès potinegen estadístiques per dir que han frenat la delinqüència i parlen de percepcions per maquillar la realitat, els ciutadans d'aquest país i els cossos policials que els protegeixen pateixen tot tipus d'amenaces i agressions. Ho vam veure ahir a Vic, on 5 agents dels Mossos van ser ferits, un d'ells per arma blanca, i on hi podia haver hagut morts, perquè mentre la mare i les tietes dels delinqüents immobilitzaven la gent, els agressors marroquins van intentar agafar-li la pistola. Vostès parlen de proximitat i mediació asseguts al despatx, mentre les policies locals i els Mossos a primera línia de foc s'exposen a tota mena de vexacions i violències. En sortint d'aquí, per què no van cap al barri del Remei, a Vic, sense escortes, a fer una volteta? Potser quan tornin tatxaran amb típex la paraula percepció. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Al barri del Remei i els barris que convingui hi passegem i coneixem la realitat del país. Gràcies un cop més per recordar-nos que la seva única proposta per Catalunya és que ens mirem els catalans de reüll. Però torno a dir-li, aquests dies hem donat la millor imatge de la Catalunya que vostè no vol veure. Catalunya, terra d'esperança, d'acollida, d'integració i que treballa pel bé comú. Gràcies. Aquest projecte de llei neix d'un deute moral, el que les institucions van contreure en termes de salut pública envers els ciutadans. La permissivitat per part de l'administració en l'ús i proliferació d'una substància que durant molts anys es va percebre com a innòcua, eficient i econòmica va facilitar que s'emprés en quantitats industrials arreu del país. Centenars de treballadors de fàbriques, tallers, empreses metal·lúrgiques, navals, ferroviàries i de construcció, veïns de nous barris construïts amb materials de fibrociment, van quedar exposats a la toxicitat d'aquest element, patint molts d'ells danys irreversibles. Avui sabem que l'amiant mata. Ho acrediten la mà de famílies que han vist morir pares, mares, germans, marits, mullers o fills per culpa de malalties derivades de l'exposició a aquest element tòxic.
Rere les estadístiques, els expedients, els informes tècnics o els diagnòstics mèdics hi havia persones. Persones que despreocupadament havien respirat fibres d'amiant feinejant a la fàbrica o per casa. Quantes dones no van contreure malalties i càncers per haver netejat el safareig, la camisa empolsinada dels seus marits. Aquesta llei no compensa el mal sofert, però dona resposta a qui fa anys que batalla perquè es reconeguin els seus drets. I sí, arriba tard, perquè fa temps que la comunitat científica internacional ha identificat l'amiant com una de les substàncies inequívocament cancerígenes. Ha quedat abastament acreditada la seva relació amb el càncer de pulmó, l'asbestosi o el mesotelioma pleural. Avui l'amiant és un problema generalitzat a tot Catalunya. No només afecta cobertes d'equipaments públics i privats o parets d'edificis. La majoria de municipis del Principat s'abasteixen d'aigua gràcies a canalitzacions de fibrociment, que en molts trams presenten desgast amb la perillositat que aquesta erosió comporta. El Pla Nacional per a l'Erradicació de l'Amiant preveu retirar vora 800.000 tones d'aquest material en els propers anys. Cal, doncs, posar en valor la magnitud logística i econòmica d'aquesta llei, impulsada en bona part per les polítiques que traça la Unió Europea, amb qui no sempre compartim diagnòstics ni prioritats, però amb qui en aquesta ocasió coincidim plenament. Cal erradicar aquest element el més aviat possible per protegir la vida dels nostres conciutadans. Si fins ara la retirada d'amiant s'havia produït de manera dispersa, fragmentada i insuficient, ara se'n podrà abordar l'eliminació de manera integral, establint mecanismes de detecció dels materials que el continguin, instruments de planificació, obligacions públiques i privades, mecanismes de coordinació entre administracions i eines de finançament que en garanteixin el compliment normatiu. Amb aquesta llei complim el principi de prevenció, el principi de precaució i el principi de responsabilitat, però també i sobretot el principi de solidaritat intergeneracional. Les conseqüències sanitàries de l'exposició a l'amiant triguen anys, dècades a aparèixer. Això vol dir que les decisions que avui adoptem determinaran la salut de persones que encara no se saben ni tan sols exposades a aquest risc. Per això és tan important que aquesta llei es doti pressupostàriament com Déu mana i de manera permanent, almenys fins que haguem aconseguit fer net, perquè les administracions locals i els particulars afectats puguin comptar amb el suport financer necessari per complir amb les obligacions que aprovarem avui. No tots els municipis de Catalunya tenen ni la mateixa afectació ni les mateixes possibilitats econòmiques i logístiques. Hi ha localitats que concentren una part molt significativa del llegat industrial vinculat a l'amiant, amb barris sencers afectats, amb infraestructures públiques construïdes a partir d'aquest material. Hi ha municipis petits que no poden fer front en solitari a les tasques de detecció, inventari i retirada. L'èxit o fracàs d'aquesta llei rau en la capacitat de la Generalitat per exercir lideratge institucional i garantir que cap municipi perdi pistonada en la lluita contra el fibrociment. No som davant una llei merament ambiental. Som davant la llei que aspira a protegir la salut de les futures generacions de catalans. Avui votarem que sí perquè volem erradicar l'amiant de les nostres vides i perquè volem posar fi a tots aquests anys d'indefensió, de solitud, d'invisibilització de les víctimes. Per totes elles, per les que avui alcen la veu i per les que malauradament ja no poden. No és cap consol, certament, però igualment cal dir-ho. La vostra lluita ha reeixit. Si avui Catalunya i Europa es plantegen eliminar riscos, és gràcies a la vostra perseverança i determinació. La vostra dignitat salva i salvarà vides. Gràcies, doncs, per no haver desistit. 2 minuts. Disposem només de 2 minuts per parlar de com s'han gastat més de 64 milions d'euros dels contribuents catalans. Podem dir sense mentir que en aquest Parlament s'ha dedicat més temps a garlar sobre flotilles que a fiscalitzar el pressupost de la pròpia cambra. Entremig de dotacions que no s'han executat del tot i previsions de despesa incomplertes, hi trobem una partida que funciona amb precisió milimètrica, sense ensurts, la que garanteix 4 milions d'euros als grups polítics. Una assignació executada gairebé al 100%, amb una desviació de només 64 cèntims. Quan volen en són deficients,
Tinc poc temps, per tant, parlaré del meu tema estrella, les comissions a les que no puc assistir. Comissions que en molts casos només serveixen per justificar de cara al públic la mesada desorbitada que cobrem tots plegats, com si fer acte de presència aquí un dia o dos per setmana, apuntar el cul, mirar el mòbil i generar una intervenció vulgar amb ChatGPT equivalgués a treballar pel país. Unes comissions que augmenten notablement el salari base de molts de vostès, 9.144 euros extres anuals per presidir-la i 4.877,88 euros extres anuals per ser-ne vicepresident o secretari. 36 comissions han creat i pretenen que un grup de 2 diputades assisteixi a les mateixes comissions que un grup de 35 o 42. Toca una mitjana per cap bastant diferent, no troben? I tot i així ho empren com a arma llancívola contra Aliança. De debò que no tenen res més? Reconeguin que tant els faci vinga o no vinga a les seves comissions fantasma, el que els interessa és presidir-les i cobrar el sobret al cap del mes. No vinga a les comissions, soc batllessa d'una capital de comarca, però almenys els discursos, i en duc més de 485 dins aquesta cambra, me'ls faig jo sense ChatGPT. M'hi veig obligada, no es pensin. No hi ha intel·ligència artificial capaç de combatre tant cinisme.